J. Hernáiz patrocina este informativo. Cada vegada més joves viuen al carrer sense recursos. 4.000 immobles venuts en l'últim any a la Safor. Dins de les activitats que realitza Càritas Gandia amb motiu de la celebració de la Setmana de Persones Sense Llar, que finalitza este divendres 28 d'octubre, la entitat ha donat a conèixer part d'un informe que revela que s'ha produït un augment a la ciutat del nombre de persones en esta situació lamentable. En l'actualitat, el col·lectiu majoritari de persones que viuen al carrer són joves amb problemes de salut mental o amb addiccions. D'igual manera, esta entitat humanitària ha repartit de gener a setembre uns 13.500 lots de menjar a les persones que acudeixen al centre de dia. En este any 2022, encara amb els efectes no superats de la pandèmia, s'ha sumat la crisi que ha provocat la guerra d'Ucraïna i que, sens dubte, aprofundirà en la vulnerabilitat i l'exclusió. El director de Càritas Gandia, Francisco Carrió, ha assenyalat que durant estos últims mesos han observat que les persones i famílies que viuen al carrer i sense habitatge han anat augmentant i s'han diversificat, amb el que s'aprecia un augment del risc. Els responsables de Càritas Gandia se senten desbordats, ja que avui en dia atenen diàriament fins a 80 persones que venen al centre de dia a la recerca del seu lot de menjar. Igual que en els últims 3 anys indiquen des de Càritas que és alarmant l'increment d'usuaris a menys de 30 anys, un perfil que fa uns anys era minoritari en este col·lectiu. Altres situacions que també han alertat durant este últim any han sigut, per exemple, l'increment de persones amb problemàtica de salut mental no diagnosticada i no tractada, així com les dificultats com a equip tècnic a les quals es veuen enfrontats en les seues intervencions. I per a que Càritas Gandia pugui continuar ajudant i fent costat a les persones vulnerables, anir precisament se celebrava la segona edició de la seua gala gastronòmica solidària, una cita que congregava a molt de públic i que aconseguia recaptar gairebé 8.000 euros. Encara que les xifres oficials de vendes d'automòbils no les tindrem fins d'ací uns dies, la responsable de promoció econòmica i comerç de Gandia, Vicenta Ferrer, ha realitzat un balanç positiu de la primera edició de la Fira de Motor d'Ocasió, que, com saben, se celebrava este cap de setmana a la platja de Gandia. El recinte expositor es trobava ple i, tal com ha indicat Ferrer, les primeres impressions dels concessionaris participants són bones, ja que s'han produït diverses vendes. Això sí, es tracta d'una primera edició, per la qual cosa ara serà necessari ajustar necessitats per aconseguir millorar la proposta i fer-la més atractiva, tant per a les marques com per al públic assistent. Bueno, jo personalment estic satisfeta, no? No tenim totes les dades, les tindrem en un parell de setmanes, no com sempre fem, ara han passat les enquestes perquè es diguin les vendes i tot això, i també el que se pot millorar, el que no, de cara a el que han vist ells. Però bueno, jo crec que la valoració és positiva, la platja, o sea, les voltes que jo vaig passar estava plena, no? Han hagut prou vendes, o sea, ja n'hi ha molts concessionaris que s'han dit que han vingut 12 cotxes, 15, altres 8, bueno, n'hi haurà de tot un poc, però ells també estan contents. Vicenta Ferrer confia que l'any que ve s'hagi superat definitivament el problema amb el qual s'han trobat en esta primera edició, que no era altre que la falta de cotxes per a realitzar operacions de venda en esta fira. Esperem que sí, jo crec que a l'any que ve se sumarà gent. Sempre, en totes les coses que són la primera volta, sempre hi ha gent que és un poc més reticent a participar i tal, però i després ja quan veus que la cosa anava bé, sempre és més fàcil sumar-se. Jo crec que a l'any que ve hi haurà més concessionaris. L'empresa Alpesa ha revolucionat el sector de l'embalatge amb innovadors productes de cartó. Amb poc més de 30 anys de vida, avui en dia subministra entre el 25 i el 30% dels tubs de cartó del país. Compta amb 5 fàbriques en diferents punts de la península i factura 40 milions d'euros a l'any. Però aquest premi arriba molt especialment gràcies a la seva marca Upalet, dedicada a la producció de palets de cartó. Pel sorprenent que puguen semblar aquests palets, resisteixen gran quantitat de pes i les condicions climatològiques de la cadena logística aconseguin que qualsevol producte arribi intacte al seu destí. A més, reduïs els costos de transport i fins i tot les baixes laborals. És un producte molt més ligero, con lo cual las operaciones son más fáciles. Tiene una agilidad de las operaciones, tiene menos bajas laborales por su disminución de peso, tiene una parte verde, muy muy verde. Es mucho, al ser mucho más ligero, contamina menos combustible a la hora de ser transportado. No sé, tiene infinidad de soluciones. Viene todos los palets que nosotros fabricamos, te tienes que dar cuenta que antes era una caja de pizza, ahora es un palet y mañana va a ser un producto para Radio Gandía o para quien sea una caja, ¿no? Con lo cual es de origen reciclado, reciclable o reutilizable o renovable
i al final és ubidòtil, és biodegradable. Alpesa no sols és una empresa innovadora quant als productes, també innoven en el sistema de producció, perseguint cada vegada més la màxima eficiència energètica. La conscienciació mediambiental sempre ha estat dins de lo que és la companyia, no? Des dels inicis ja començaven en els papers reciclats i diferenciàvem-nos un poc de lo que n'hi havia en aquell entonces. Avui en dia el que fem és medir les emissions que fem i intentar reduir-les per millorar un poc l'entorn que ens rodeja, no? Fins on podem arribar des de la nostra activitat. 4.000 immobles, eixa és la xifra d'habitatges venuts a la Safor en l'últim any, uns números que constaten l'auge que viu el sector, que fins i tot presenta millors dades que en 2019, l'any prepandèmia. Unes vendes liderades per Gandia, més d'Oliva, 800 operacions de compra i quasi 400 en tavernes, però sobretot també l'aval que presenten les nostres platges, especialment la de la capital de la Safor, que acumula més de la meitat de les transaccions. Es tracta d'una de les principals dades que ens ha portat en el nostre programa l'entrevista Camilo Peiró, president de l'Associació de Promotors Immobiliaris, Constructors i Agents Urbanitzadors de la Safor. Dades encoratjadores on molt ha de veure el clima, el turisme, la jubilació i, en definitiva, la vida mediterrània. L'empresari ha donat els detalls de l'evolució del sector de la construcció de l'habitatge en els últims anys a la comarca. Hemos recuperado, hemos superado incluso las ventas del 2019, que siempre se toma como referente. El 2020 el sector tuvo muchísimo miedo, más que nada porque se veía, más que nada por el tema de la incertidumbre. Es decir, cuando la referencia última de la crisis que tuvimos fue la del 2007 y en el 2020 había mucho miedo. Pero por contra, lo que pasó fue que se incrementaron más aún las ventas. I és que la pandèmia ha sigut un punt d'inflexió. El confinament ha fet que els potencials clients d'habitatges pensen en molts altres factors a l'hora de triar un immoble. Característiques que en altres casos no eren rellevants, però que ara s'han tornat fonamentals, com són les terrasses. Espais oberts on gaudir a l'aire lliure i que van servir per alliberar promotors i constructors de l'estoc d'habitatges unifamiliars que hi havia en el mercat a l'espera de trobar compradors. Fue levantar lo que es el confinamiento y lo único que pedían los clientes era específicamente eso. Es decir, te llamaban y decían, oye, yo estoy buscando una vivienda que tenga terraza. Lo primero que te preguntaban, terraza. Y luego ya te decían, oye, te preguntaban, ¿dónde está situada? ¿Qué es lo que vale? Pero querían terraza, habitaciones amplias, iluminadas, lejos de lo que es el centro de las ciudades, y precisamente todo ese stock que tuvimos se sacó, se vendió. La rectora de la Universitat de València i veïna d'Oliva, Mavi Mestre, ja té una plaça amb el seu nom a la seva ciutat natal. Va ser dissabte passat quan la pròpia protagonista inaugurava el mural que des d'ara presideix aquest espai dedicat a l'educació i ho va fer precisament en un acte que també servia per a entregar 26 premis extraordinaris al rendiment acadèmic a estudiants d'Oliva. Un acte on tant la rectora com l'alcaldessa Yolanda Balaguer i la vicealcaldessa i titular d'aquest departament, Anna Morell, van posar en valor el paper fonamental de l'educació i els professors. Mavi Mestre, acabada de nomenar filla predilecta d'Oliva, va ser l'encarregada d'entregar als alumnes els guardons i alhora encoratjar-los amb les seues paraules a gaudir d'allò que els fa feliços. I l'objectiu de totes les persones, l'objectiu més alt, el prioritari, és ser feliços, tindre la felicitat. El que diga que no mentís, tots volen ser feliços. I aquesta felicitat passa per ser autònoms, no dependre de ningú. Però passa també per sentir-nos realitzats, satisfets i contents en allò que estem fent. Per part seva, Yolanda Balaguer i Anna Morell van posar els presents com a exemple del futur d'Oliva, perquè en les seues mans està la ciutat dels pròxims anys i la seva formació, treball i sacrifici contribuirà a això. No podem deixar de fer valdre l'educació com a cal. Aquesta és una eina que no canvia el món per si sola, però sí que canvia les persones que poden canviar el món. L'ensenyament és la ferramenta més poderosa per a la transformació social, els problemes i els reptes als quals ens enfronta el planeta. Amb la creació d'aquest espai, hem volgut retre homenatge al sector educatiu d'Oliva, perquè l'educació és el major principi i el millor dels drets individuals que més afavorix el bé col·lectiu. Millores en la xarxa del transport públic de la Safor, oci alternatiu i espais on realitzar les seues activitats són les principals demandes de la joventut de Bellreguard. Són algunes de les qüestions que reivindiquen els joves i que traslladen als responsables de la llar juvenil i el consistori. Reivindicacions que busquen alçar la veu perquè la ciutadania tinga en compte la societat del futur.
El regidor responsable d'este departament, Juanjo Giner, s'ha mostrat satisfet per l'actitud reivindicativa dels joves de Bellreguard, que volen un futur millor i que deixen patent en tots els programes d'empoderament juvenil. Per al regidor nacionalista, la joventut ha de lluitar per les necessitats que tenen. Les necessitats que tenen, doncs, bueno, sempre ha reivindicat, i ara que estem parlant del tema comarcal, un transport públic digne, no? Perquè així, doncs, per haver de desplaçar-te a Gandia, bueno, a Gandia inclús és més fàcil, però si te'n vas així al costat, a Rafalcofer, a la Font, a Ròtova, és pràcticament impossible. Aleshores reivindiquen un transport públic digne per poder desplaçar-se per la comarca, reivindiquen espais on ser ells i elles els protagonistes, reivindiquen activitats, reivindiquen un oci alternatiu. El Proinvent i Units pel Bàsquet Gandia ha patit este cap de setmana la primera derrota de la temporada. En un partit en el que es va posar més cor e intensitat que en cert, els de Alejandro Mesa caigueren per 58-69 front al Cercomosa Molina Bàsquet després d'un tercer quart per a oblidar. Amb esta derrota, els gandians cedeixen el liderat que comparteixen en estos moments amb el propi Molina Bàsquet i també amb el Lucentum d'Alacant. La primera meitat del partit va estar prou igualada, finalitzant els primers 20 minuts en un empat a 31. Però ja després de l'eixida als vestidors va arribar la hecatombe gandiana. Un contundent 5-22 en el tercer quart, provocat, entre altres, per molts errors i imprecisions, tant en atac com en defensa, pràcticament va sentenciar el partit. Finalment, l'últim període, amb una intentona per part de l'Units pel Bàsquet Gandia i un parcial de 22-16, no va ser suficient i van patir, com dèiem, esta primera derrota per 11 punts, 58-69, per a l'Units pel Bàsquet Gandia. Hernaiz ha patrocinat este informatiu.